Molt bon dia a tothom i benvinguts a un nou Express amb història japonesa. Vaig dir fa poc, en el darrer o en un dels darrers expressos, que estava esperant que m'arribessin un parell de paquets i que us els volia ensenyar i depenent de com m'arribessin, doncs els ensenyaria els dos amb el mateix vídeo o bé faria un vídeo per cadascun d'ells. Finalment, doncs serà així perquè m'ha arribat ja un d'ells i no em puc esperar les ganes fins que arribi l'altre. Que a veure, ja sabeu què és perquè ho posa el nom del vídeo, així que no hi ha gaire sorpresa, però bueno. La sorpresa, si de cas, està en veure si allò que hi ha dins del paquet doncs ha quedat bonic o ha quedat molt bonic, que ja us dic que serà la segona, perquè coneixent els amics de Satori, segur. Doncs som-hi, us ensenyo primer una mica la caixa. Pesa molt. Deixeu-me que agafi un obrecartes. No, a veure, ni jo sóc tan bèstia. A veure... Bé, el primer que he de dir és que ja veient el que hi ha per aquí dalt, per variar, els amics de Satori em tracten massa bé. Primer em deixen per aquí una targeteta amb una dedicatòria, que ho acostumen a fer, i després el primer que veig és un llibre que no és el que en teoria estava esperant. És un llibre nou, Alice Monogatari. És una d'aquestes edicions de clàssics que treuen amb tapa dura i maquíssimes, amb les lletres en daurat. I bé, és un dels clàssics de la literatura japonesa, Alice Monogatari, així que res, moltes gràcies. Em tenen molt mimat, ho dic sempre, però és que és veritat. I ara ja anem al tema. Bé, doncs aquí hi ha un fotimer, diria que unes 20 o més còpies del meu Història de los Samurais, però la tercera edició. Llavors deixeu-me que parti d'aquí la caixa aquesta, perquè fa una mica complicat tot el tema, i ara el mirem. Res, ja sóc aquí, us prometo que no he mirat res, o sigui, he trigat 10 segons en deixar la caixa allà fora i reagafar-lo. Doncs res, aquí el tenim, ja veieu que és la mateixa portada, de fet el tenim allà al darrere. És la mateixa portada, però la mateixa foto, perquè vam estar d'acord tant la gent de Satori com jo que aquesta foto era insuperable i que l'havíem de mantenir, però li volíem donar una altra història. Per què? Abans de mirar-lo. Us ensenyo què passa amb aquesta edició. El 2016 vam fer la primera edició. La primera edició es va esgotar en un any, de fet, un dia menys, o sigui, la segona va sortir un any menys un dia després de la primera. Però bé, la segona va ser senzillament una reimpressió. Vam tornar a treure el mateix llibre, es van arreglar algunes errates, perquè sempre pel mur que tu miris sempre hi ha alguna que es cola, llavors vam arreglar algunes cosetes que havíem detectat durant aquell any i ja està, però era el mateix llibre. Llavors aquella segona edició s'ha anat venent al llarg dels anys, lògicament no tan ràpid com la primera, perquè al sortir un llibre sempre és quan ho peta, però s'ha anat venent i ja feia uns mesos que estava esgotada. És a dir, es podia comprar encara la versió d'Alianza, però la de Satori estava esgotada. Podia quedar aquí i allà alguna còpia, però ja està. Llavors, bé, tocava treure una tercera, però vam estar parlant amb la gent de Satori i vam veure que potser estaria bé fer alguna coseta especial, no? Actualitzar-la una mica. Llavors, per una banda, jo hi havia una cosa que tenia moltes ganes de fer i és ampliar l'epíleg. Perquè l'epíleg, que és on parlo una mica del mite samurai, una mica de creació del Bushido i de més, doncs en el seu dia el vaig escriure, però no el vaig desenvolupar molt, vaig parlar una miqueta per damunt, però després al llarg del temps, en aquests anys, doncs és un tema que he treballat més i que sempre he pensat que m'hauria agradat poder profunditzar una miqueta més. No molt, perquè no és un llibre sobre allò, però l'epíleg aquell desenvolupar-lo una mica més. Així que els hi vaig comentar a la gent de Satori, ja que estàvem parlant de fer alguna coseta especial, i vam dir, mira, doncs ampliem l'epíleg. Després també va sortir la idea de que algú escrivís el pròleg. És a dir, en el seu dia jo vaig escriure una introducció, que li vam posar nom pròleg, però no vam convidar a ningú a fer un pròleg com a vegades s'acostuma a fer. Llavors vam pensar, bé, doncs ja que fem una cosa diferent, anem a demanar a algú que ens escrigui un pròleg, i vam estar mirant persones que ho podrien fer. I la veritat és que no vam haver de parlar-ho molt, va sortir la idea de demanar-li al professor Carlos Martínez Show, que és un
especialista en història moderna, que és membre de la Real Acadèmia de la Història, amb la qual és un gran nom dintre d'aquest tema, i que a més va ser un dels membres del tribunal de la meva tesi doctoral, va ser el president del tribunal de la meva tesi doctoral. Així que res, li vam demanar si ens ho podria fer i va estar encantat i ens ha escrit un magnífic pròleg, així que el que jo vaig escriure en el seu dia, doncs ara li hem dit introducció i allà continua estant. L'he ampliat una miqueta, doncs perquè han passat uns anys i hi havia algunes coses més que volia dir, però ja està. I a part, després, en aquest llibre, ja en la primera i segona edició, cap al mig, ja es veu per aquí la línia negra, cap al mig hi ha tot un plec d'imatges, a la primera hi havia 30 i pico, no recordo exactament, pàgines amb imatges a tot color, tant de gravats tipus ukiyo-e com de fotografies, i per aquesta tercera edició la gent de Satori va tenir la idea d'ampliar-ho, de fer-ne algunes pàgines més, i ara, si no recordo malament, hi ha 40. Així que res, què ens trobem aquí amb aquesta tercera edició? A més, hem posat el llom i la part de darrere més fosc, no és negre del tot, és quasi negre, amb un to una mica taronja, però bé, hem continuat amb la mateixa portada i el mateix taronja predominant, però li hem una mica rentat la cara i hem fet una versió una miqueta nova. Doncs llavors ens trobem això, ens trobem el mateix llibre, però amb un plus, una miqueta més. Llavors per dins, bé, la maquetació és la misma, és a dir, tot això no canvia. Ui, un punt de llibre que venia per aquí dins. Satori sempre en fica. Doncs res, és el mateix llibre, però això amb un petit plus. Llavors, mira, si voleu us ensenyo, no? Doncs el plec d'imatges a color del centre és allò que s'ha ampliat, se n'han posat més, amb les seves corresponents explicacions, etc. I res, això és el que ens trobem. La veritat és que tenia moltes ganes que sortís, tenia moltes ganes de tornar a tenir llibres a Satori disponibles, perquè moltes vegades em preguntaven per ells, i ha estat uns mesos que, com deia, que no s'ha pogut comprar. Tenia moltes ganes de tenir-ho, però ara encara més, perquè tenir aquesta versió amb una miqueta més i amb aquest pròleg de Carlos Martínez Show, la veritat és que em fa molta il·lusió. Així que res, això sortirà a la venda pràcticament ja, el dia 10 de juny, dilluns 10 de juny, és a dir, ara mateix em falta just una setmana quan estic fent aquest vídeo, encara que alguna gent ja ho ha pogut comprar, perquè aquest cap de setmana passat ha començat la Feria del Libro de Madrid i com que els amics de Satori tenien allà caseta, i això va sortir d'impremta fa 4 dies, una cosa així, doncs ja s'han portat allà alguns exemplars i de fet hi ha gent que ja m'ha escrit per algunes bandes dient-me que ja el tenien. Així que res, no hi ha gaire més a explicar avui. Només volia compartir una mica aquest moment que m'arriba el llibre, que em fa molta il·lusió i molta gràcia. Ja vaig fer el mateix quan va arribar l'edició de Alianza o l'edició en anglès de Tattel. Per si t'interessa et deixo per aquí els enllaços. I res, que moltes gràcies als amics de Satori per tot. Bé, ja ho saben, que estic encantat de treballar amb ells. I abans de marxar, doncs res, allò de sempre, que ens agrada dir tant a la gent que fem coses a YouTube, que si us ha agradat el vídeo, si us ha interessat, penseu que hi ha gent que li pot interessar, doncs que ho compartiu amb ells, que deixeu un like, que deixeu un comentari, que sempre els contesto, que us subscriviu al canal si encara no ho heu fet, etc. Tota aquesta turra. I això és tot per avui, ens veiem molt aviat i fins llavors cuideu-vos molt, que vagi bé.